Energia d'enllaç. Potser la millor forma d'entendre què està passant en un enllaç és fer un estudi energètic quan s'aproximen dos àtoms. Aquí tenim un àtom d'hidrogen amb el seu orbital i aquí tenim un altre. En la naturalesa hi ha una premissa que permet explicar innombrables situacions i és la de l'economia energètica. Tots els sistemes tendeixen a una situació o estat de menor energia, o el que és el mateix, de major estabilitat. En química, els conceptes d'estabilitat i energia van sempre lligats de la mà. Quanta més energia té un sistema, menys estable és. Així que aquest sistema, tan prompte com siga possible, es desprendrà de l'excés d'energia. En aquest núvol hem representat els electrons dels àtoms d'hidrogen a l'unir-se. L'enllaç químic el podem explicar de la següent manera. Ara ho veurem en aquesta simulació. Dos àtoms tendeixen a unir-se, formant un enllaç, perquè així, com hem dit abans, assoleixen l'estat de major estabilitat o menor energia. És a dir, els dos àtoms són més estables junts. Suposem un àtom A i un àtom B, que inicialment estan separats, però a mesura que s'aproximen l'àtom A a l'àtom B, comença el nucli positiu a treure el núvol electrònic de l'altre àtom, cosa que fa baixar l'energia dels dos àtoms. És a dir, en aquests moments estan en una màxima estabilitat, mínima energia. Si els nuclis continuen aproximant-se, arribarà un punt que estaran molt junts i positiu es repel·liran i tornarà a augmentar l'energia, com veieu a continuació, del sistema, de forma desmesurada. En aquest gràfic tenim el mateix, en el que en l'eix Y tenim l'energia en quilojoules mol i en l'eix X la distància entre els nuclis. Cal observar que quan la distància és molt gran, la separació entre els dos àtoms és molt gran, l'energia tendeix a zero. Quan els dos àtoms s'estan apropant, arriba un punt en el qual tenim l'energia d'enllaç, E sub 0. Energia mínima i màxima estabilitat dels àtoms, a una distància d'enllaç R sub 0, en aquest cas 74. També podem observar que quan la distància d'enllaç tendeix a 0, l'energia s'incrementa de forma exponencial. La informació que ens proporcionen aquests diagrames d'energia és impressionant. El seu estudi permet explicar per què es formen uns enllaços i no uns altres, o perquè hi ha enllaços molt estables, és a dir, poc reactius, i d'altres molt reactius, poc estables. L'estabilitat d'un enllaç és funció del pou de potencial, és a dir, d'aquesta corba. Com més profund sigui aquest pou de potencial, més estable serà l'enllaç que es produïsca. Fins ací l'energia d'enllaç.